Sí, molt bé, perfecte. I de... Ara de no sé com podeu actuar, pues tenim molt de mèrit. Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta roda de premsa, que és la presentació de la temporada de setembre del 22 a gener del 23. Tot i que ja vos anunciam que ja feim feina per la següent part del 2023. Nosaltres no mos aturam. I aprofit, abans de donar la paraula a en Pep Cerdà, director principal, que vos explicarà i vos esmicolarà més bé la programació, primer de tot, per donar les gràcies aquí en el món de l'espectacle. Se vivia una certa alegria, ara ho xerrava amb el director dels Cors, que s'escolta l'alegria. I també m'agrada molt aquesta conciliació familiar, que compartim feina i tenir cura dels nostres infants, que seran futurs teatres, sigui un públic o sigui d'un escenari. Bé, aprofit aquesta presentació de la temporada per fer un poc de repàs del que ha estat aquesta legislatura, del que ha estat aquest mandat, i poder dir amb molt d'orgull que el Teatre Principal és el centre de referència en arts escèniques a Mallorca, i m'atreviria a dir que a les Illes Balears. I que això no ha estat gratuït i no ha estat una feina exclusiva, sinó que ha estat una feina de col·laboració en centres de creacions, en teatres de la part forana, una col·laboració amb el sector de les arts escèniques a través de les produccions i de les coproduccions, i per tant aquest flux ha estat un suport per la creativitat. I d'això em podem dir orgullosos que el teatre a Mallorca està en un bon moment. El Teatre Principal no només té aquesta projecció dins Mallorca, sinó que també ha treballat de valent, això en Pep Cerdà és un bon culpable, de fer el vot més enllà i de tenir col·laboració en Catalunya, tenir produccions i coproduccions en Catalunya i amb el País Valencià, amb aquesta voluntat d'interactuar les terres de parla catalana. Les produccions del Principal en el Teatre Nacional de Catalunya, per la propera temporada, se podrà veure Altres Formes i Zona Inundable, que he de dir que és la primera coproducció entre el Teatre Nacional de Catalunya, el Teatre Principal, d'una autora contemporània viva, que és la Marta Barceló, per tant, és una molt bona notícia, i en el Principal de València hi durem tanatologia, s'hi podrà veure tanatologia. A més, també tenim col·laboracions amb altres teatres, com la Sala Beckett, a què en Sergi Baus presentarà Les Maleïdes, i a Tàrrega tindrem present també Balconing. Aquesta voluntat d'interactuar i de donar un impuls en el sector de la cultura a Mallorca també ha tingut relació amb aquesta aposta que han fet d'inversió en infraestructures que promocionin o que promoguin l'audiovisual, tant en personal, personal d'aquí de la casa per poder projectar les nostres produccions i coproduccions més enllà, com el que és la pròpia infraestructura. Per tant, altres teatres ens poden veure allò que programam i interessar-se per això. També sabeu que aquesta voluntat de donar força a Mallorca també ha tingut raó en la música. Les tres temporades d'òpera que hem presentat fins ara han tingut solistes mallorquins, solistes de les Illes Balears, amb papers rellevants, sense renunciar a produccions d'abast internacional, a grans produccions, però que sempre comptaven en solistes que tenien papers rellevants a les nostres òperes i també en altres concerts de l'àmbit musical. Les òperes tenen un ingredient molt important, que és el cor del Teatre Principal, que en aquest mandat també ha treballat de valent per regularitzar la seva situació i, per tant, això ha revertit en una major professionalització i també és una de les joies de la corona, de la qual estem molt i molt contentes. A més, també la part interna, que és la cosa que no sabeu, però que també és important perquè funcioni tot, perquè pugueu contactar amb altres, perquè pugueu tenir els contractes a punt, i hi ha hagut una gran feina de regularització de la plantilla també a nivell intern i també des del punt de vista econòmic i jurídic,
les auditories ens han avalat en molt bona nota, que està, té una gestió impecable. A més, i ja per acabar, sabeu que el teatre principal va obrir amb allò del principal obert a tothom. Sempre hem volgut tenir les portes obertes a tots els públics i hem fet una gran feina d'inclusió perquè les propostes del teatre principal arribin a tots els públics, sigui quina sigui el seu estatus econòmic, sigui quina sigui la seva edat, sigui quina sigui la seva diversitat. I treballant per adaptar totes les obres, les produccions, etc., perquè siguin, que arribin a tothom. I també la voluntat d'obrir-nos a nous públics, sobretot amb una clara aposta per als joves, perquè sabem que han de treballar el futur i que són els futurs espectadors i espectadores, i per tant el programa de mediació i el programa educatiu també ha tingut tota la nostra cura i la nostra voluntat de feina. Per tant, de cap, i abans de que en Pep passi a explicar-vos la programació, aprofit per donar l'enhorabona a en Pep Cerdà i a en Marta perquè tiren endavant aquest projecte del Teatre Principal, però també donar l'enhorabona i les gràcies a tot l'equip de treballadors i treballadores del Teatre Principal perquè cada dia, quan aixecam el taló, estigui tot en perfectes condicions. I moltes gràcies, estimats creadors, estimats artistes, per pujar a l'escena i fer-nos gaudir de les arts escèniques, del teatre, de la música. Moltes gràcies. Bon dia i benvinguts a tots i totes. Estic un poc nerviós, ja ho he de confessar, perquè la veritat és que és, per mi és molt emocionant presentar aquesta que és la darrera temporada del pla de direcció que vàrem presentar el 2019, quan vàrem, com a 307, de començar a dirigir aquest teatre. Ens ha passat de tot per mig, hi ha hagut una pandèmia, hi ha hagut el teatre tancat 3 mesos, hem obert en restricció, en d'aforament, i ara finalment sembla que aquesta darrera temporada ja podrà ser relativament normal. I jo crec que en aquesta temporada més se veuran els fruits d'allò que hem intentat anar sembrant durant aquests anys, com és intentar mostrar una programació centrada primer la producció i coproducció pròpia, és a dir, en que el principal sigui el lloc natural dels creadors de les Illes Balears i després en que també sigui el lloc on els espectadors de les Balears vegin el bo i millor que hi ha pel món. Aquests dos objectius, pensant que a poc se van reflectint cada vegada més a la programació. Intentaré fer un repàs, són una quarantena d'espectacles, per tant m'he d'intentar limitar perquè si no es faran les dues, si he de xerrar de tots els espectacles. Per això, com que en el tríptic que hem editat ja teniu els espectacles col·locats de manera cronològica, intentaré fer-ne una mica de repàs per blocs, diríem, d'acord? Per centrar-nos una mica en els objectius de cada banda. Bé, el lema, segur que cada any han triat com un hashtag, com un eslògan de la temporada, i enguany han triat el d'emocions en viu. Per què? Perquè volem reafirmar-nos en el valor de l'espectacle en viu, després de tot el que hem passat i després de també tots els esforços que també hem fet per sobreviure i a la vegada també per adaptar-nos digitalment. La conclusió de tot això és que, malgrat tot, és a dir, en tot el que hem après gràcies a lo digital, no renunciar ni molt manco
a que el teatre sigui un punt de trobada i que sigui el lloc on la gent ve a emocionar-se junts. Començaré per les produccions pròpies, per produccions i coproduccions pròpies d'aquesta temporada, perquè és allò que, en el que nosaltres li donem més valor. Segur que, a més, les coproduccions són elegides a partir d'una convocatòria oberta que feien normalment entre desembre i gener, i aquestes són les coproduccions que veurem, no són totes les de la temporada. Avís que el que veureu ara és tot el que passarà en el teatre entre setembre i gener i algunes coses que ja anunciam que passaran entre gener i juny, però només unes poquetes. Molt recordam encara en secret algunes coses perquè volem que, com fem habitualment, passant Nadal, anunciar què ve després. Perquè com que són tants espectacles, la gent no té memòria per recordar 80 títols i que el mes d'abril vendrà allò. Per tant, ens centrem ara en setembre-gener. Començàvem amb Només són coses, una coproducció amb Hermanas Pico Hueso, que encara no havia coproduït en el teatre principal, i fan un espectacle aquesta vegada de petit format i basat en teatre d'objectes de la seva manera, que segur que serà molt interessant. En segon lloc tenim Les proposicions, d'Aina de Cos, un test punyent sobre una temàtica molt actual, com són els abusos en un entorn acadèmic, dins les arts escèniques, un fet que s'ha vist a molts de llocs darrerament, i pensant que és molt valent precisament plantejar un test sobre aquest tema que coprodueix, en aquest cas, el Somni. Escalón gegant és un test que potser ja coneixeu perquè va guanyar el torneig de dramatúrgia l'any passat, organitzat per Producció de Ferro i l'Ajuntament de Palma. És un test que va agradar moltíssim ja en forma de lectura dramatitzada i per això vam considerar que s'havia d'aixecar. Ja s'ha preestrenat a Calvià i el veurem aviat en el teatre. En dos actors fantàstics com és que veus a la foto. Zona inundable. Zona inundable, com ha comentat la vicepresidenta, és la primera coproducció que fem en el Teatre Nacional de Catalunya. I a més és sobre una dona autora, amb una dona com a directora i amb una temàtica molt, molt aferrada a Mallorca, com són el record de les inundacions que hi va haver fa uns anys. Tot i que en Estès no parla d'aquest lloc en concret, de real. Aquest espectacle se veurà primer al Teatre Nacional de Catalunya i després arribarà aquí durant les festes de Nadal i a més farà gira per Sant Llorenç i Artà. Dos pobles que tenen un especial protagonisme dins la peça. Les maleïdes, el test de Sergi Baos, que com s'obre interior, com zona inundable, també ho vull comentar, va sorgir d'unes beques de l'Institut d'Estudis Balearis, d'unes beques de creació de l'Institut d'Estudis Balearis, i que després, des del principal, hem recollit el guant per intentar aixecar aquestes obres. Les maleïdes, això pot ser una opinió personal, però jo la veig com una extensió, com una ampliació del món que Sergi Baos ja va crear en Paradís, una obra que tant d'èxit està recollint i ara mateix està en cartell a Barcelona, i serà una manera com d'ampliar aquest univers d'en Sergi, que jo més que ens donarà moltes alegries. Estàs boníssim, ja us ho dic. Reis del món, i això és una de les sorpreses que guardam per la segona part de la temporada, l'adaptació de la novel·la de Sebastià Alsamora, que du ja no sé quantes edicions, i que podrem veure en dramatúrgia de Josep Maria Miró i en direcció de José Martret i amb Toni Gomila fent de Joan Marc. D'acord? Això serà, jo penso, un dels plats forts de la temporada i per això ja l'hem volgut anunciar, encara que l'estrena serà pel març. Kriptonita, de Pau Colla, és una obra d'un autor molt jove que va ser residència en el Teatre Sants l'any passat, una de les residències que en conveni amb el teatre principal, i que nosaltres vam veure molt de potencial en aquest grup i en aquest test, i també hem volgut sumar perquè s'aixequi i se pugui veure aquí la sala petita. És un test sobre les teràpies de conversió d'homosexuals.
un test, una temàtica que en algun moment, quan ho vàrem veure, pensàvem que això és una mica passat de moda, però malauradament no és un tema passat de moda, molt malauradament. Tocam ara, és el segon test de la Marta Barceló que tindrem en aquesta temporada, perquè Marta Barceló ara mateix està on fire i a part dels tests de l'Estat Nacional de Catalunya també serà Tocam ara dirigit per Jordi Casanovas. El Jardí de Lluís de Cuniller és un test que s'ha estrenat ara en el Grec, amb Nanies Jaume com un dels protagonistes i també... no sé si s'ha vist mai Lluís de Cuniller en el teatre principal, penso que no, i també és era un crim que, no, que una autora tan prestigiosa, també contemporània en català, encara no s'hagués representat aquí en el teatre principal. I ho tindrem per començar la temporada. Bé, m'he votat que fins aquí parlàvem de produccions. Ara parlarem d'espectacles de test de teatre, d'acord? Em dic Gritonita, Tocam ara, El Jardí, Nit de Reis, de Parking Shakespeare. Parking Shakespeare també, ja feia anys que intentaven dur Parking Shakespeare, i en aquest cas serà l'inauguració de la temporada en el carrer, tal com Parking Shakespeare fan les seves obres. És a dir, veurem un Shakespeare a la plaça Major per començar la temporada i com a forma d'obrir les portes de teatre principal cap a la ciutadania, que en aquest cas no haurà ni de comprar una entrada per veure un Shakespeare just a la vora del teatre. En la característica que aquest muntatge de Nit de Reis té dos actors mallorquins perquè juguen, segur que Nit de Reis és una trama sobre dos germans bessons que se perden quan neixen i no se tornen a retrobar fins al final de l'obra. Perdoneu per l'espoiler. Però bé, tampoc no és molt d'espoiler. En aquest cas, aquella característica que fa que se retrobin és que tots xerren amb mallorquí, xerren amb accent mallorquí. Laberint Estrictis, de Roberto G. Alonso, que el tenim per aquí, ha pogut venir per aquesta presentació, és un espectacle deliciós sobre els estriptis de Joan Brossa, un autor tan prestigiós com desconegut aquí a Mallorca, sobretot en l'àmbit teatral, on s'ha representat ben poques vegades. Magisteri Teatre, alguna vegada alguna cosa va fer, però s'han vist molt poc sobre el teatre de Joan Brossa. I aquest espectacle ja ha fet temporada a Barcelona com a 3 o 4 vegades, vull dir que és una garantia segura. Solitud de Stromboli és un espectacle dirigit per Imma Colomé que compara Solitud de Víctor Català amb la pel·lícula Stromboli d'en Rossellini. També és un espectacle molt íntim, però molt potent i molt fet per a mans de la literatura i del cinema. Immunitat, de Jordi Casanovas, que s'acaba d'estrenar en el Festival Grec, amb un èxit esclatant. Jo vaig anar a l'estrena i és un test prodigiós. El que fa Jordi Casanovas és molt difícil de fer i ho aconsegueix. Per això és una mescla, perquè vos imagineu, és com intentar contar una pel·lícula de judicis o un drama tipus 12 hombres sin piedad, fent-vos creure que m'ho està contant el mètode Grunhill. Una cosa així, i se'n surt, i se'n surt. I a més en el repartiment hi ha en Pere Lloc, que coneixeu molt bé, perquè també ara també està per tot i també triomfant per tot. Bufalo Vila Barcelona és un test de Ramon Madaula, que a més compta la característica que unes intèrprets en Raquel Sanz, aquí veus presentant les notícies el cap de setmana. De què parlant mentre no parlant de tota aquesta merda? A la fi podem dur a la calòrica amb aquesta obra després d'intentar-ho durant molt de temps. I se podrà veure tant a Palma com a Manacor. Una obra que, bé, no cal dir, supos que ja sabeu que se va estrenar en l'Estat Nacional de Catalunya i després va ser temporada en Espoliorama, crec que era, esgotant d'entrades cada dia. Una obra sobre el canvi climàtic. Amb molt d'humor negre i molta mala llet, com acostuma a fer les coses a la calòrica. L'Oreneta de Guillem Clua, que també Guillem Clua està triomfant també amb aquesta obra, tant en català com en castellà. Anem a Vilarassau. El Mà, visió d'uns nens que no l'han vist mai, de Xavier Obés i Alberto Conejero, un espectacle molt personal i molt íntim, que mescla el talent d'aquests dos grans creadors, Xavier Obés i Alberto Conejero, que també ha estat un èxit en el Teatre Nacional quan s'ha vist en temporada. Cigarreres, és un espectacle que ve de Galícia, sobre la lluita obrera de les dones en final del 19 i que de moment ha estat també una sorpresa per allà on ha passat. Paraíso Perdido
d'Andrés Lima, que és una de les produccions del Festival Grec, que encara no s'ha estrenat, però és que estrenen la setmana que ve, amb Pere Arquillué, i dirigit per Andrés Lima, sobre el llibre de Milton. Anna contra la muerte, de Gabriel Calderón, és una proposta internacional. De Gabriel Calderón hem vist aquí temporades anteriors Història d'un senglar, que també va ser un dels espectacles que va impactar absolutament, i volíem tenir el següent espectacle que giràs per Europa. I en aquest cas només se veurà a tres llocs d'Espanya. Se veurà a Madrid, en el Festival de Otoño, en el Festival Iberoamericano de Cádiz, que ja passant m'apareix, i aquí. Vull dir que tenim un espectacle quasi en exclusiva, un gran espectacle internacional. Paura, passant a espectacles de circ o familiars, és un espectacle que ve de València, també avalat per un gran èxit. Tentol, de la companyia Manipulats, circ de petit format de quilòmetre zero, la companyia Manipulats. I passam a dansa, espectacles de dansa que enguany hem intentat potenciar, enguany durant la temporada hi haurà més dansa que temporades anteriors. Els Ossos de Montaigne també és una estrena del Grec que compta amb la col·laboració de les ballarines d'Una i Una, de la companyia Una i Una, com a coreògrafes i intèrprets. Maldites plumes, de Sol Picó, que també és un espectacle que du ja una llarga trajectòria i que també havíem intentat dur abans, però no hi havia manera d'encaixar les gires i finalment el podrem tenir aquí. La mort i la donzella és una producció de l'Institut Valencià de Cultura, guanyadora de Premi Mats. És un espectacle de dansa contemporània de gran format a partir de música clàssica, de la mort i la donzella de Schubert. Man Ray, detallat dansa, un espectacle molt peculiar a partir d'un dels referents del surrealisme com és Man Ray, que ha voltat per tota Europa i que en el final de tot de gira vendrà al Teatre Principal de Palma. La Veronal, també això seria l'avançament de coses que passaran entre gener i juny. Hi haurà la Veronal, entre d'altres propostes de danses molt, molt potents. Són home, és un espectacle que també feia molt anys que li anàvem a darrere de poder tenir una altra vegada la Veronal a Palma. Dins la programació de música, estrenarem la temporada amb Mícia, el mateix cap de setmana de Parking Shakespeare, immediatament els dies després tindrem Mícia, una altra gran atracció internacional que presenta Disnou, una de les grans dames d'Esfado. Oliva Trencada, en els primers concerts que farem conjuntament amb IB3, en els principals d'IB3. I Joana Serrat, una altra de les cantants catalanes actuals amb més projecció. I Paolo Fresu, que formarà part del Festival Alternatilla, que en aquest cas està dedicat a Itàlia i és un dels grans noms del jazz italià actual. I passam a l'òpera, perquè ja presentam el títol de la temporada d'òpera. Enguany serà una temporada d'òpera, jo crec que molt potent, perquè a més combina risc en títols, diríem, des que són de gran èxit de públic, diríem. En primer lloc tenim l'Orfeu, de Monteverdi, un títol d'òpera barroca que sol ser difícil de muntar, en aquest cas en la direcció d'escena de Yves Lenoir, que ja va estar en l'escena principal de Palma fent l'adaptació de Carmen d'en Calixto Vieito, en aquell cas actuava com a ajudant d'en Calixto Vieito, ell té la seva pròpia trajectòria com a director d'escena, i aquest espectacle se va estrenar, aquesta direcció d'escena, a l'òpera de Dijon, i ara finalment enduït durant la producció i l'adaptarem en el principal de Palma. La Bohème de Puccini, que és un dels títols grans de repertori. El càsting encara no els anunciarem de les òperes perquè encara està en procés de tancar noms de solistes, sobretot. I La Traviata de Verdi, que en aquest cas dirigirà Lucía Marín, una de les poques directores musicals dones que han el panorama estatal. I nosaltres, com sabeu, intentem també que hi hagi sempre presència o directores d'escena o directores musicals a dins de temporada d'òpera, que és encara més difícil que n'hi hagi. Això seria el resum així del que tenim durant aquests mesos i una mica d'avançament del que tindrem més endavant. Volia comentar també que fem un esforç, vull dir, sabem que la temporada que ve pot ser difícil econòmicament per molta gent i per això intentem rebaixar els preus. Les entrades més cares, que normalment de teatre solien ser de 35 euros, durant la temporada no hi haurà entrades de 35 euros, sinó que seran de 25, les més cares, d'acord? De manera que intentarem fer el teatre més assequible. I a part d'això també hem ampliat els abonaments. L'abonament de parella, que durant la temporada passada va ser més utilitzat,
Abans se podia comprar a partir de 3 espectacles i ara se podrà comprar a partir de 2 espectacles. I l'abonament normal serà a partir de 3 espectacles, és a dir, a partir de 3 espectacles ja tindrem descompte del 25%, i a partir de 5 espectacles ja hi haurà un descompte del 40%. D'acord? Clar, mirant les xifres, la quantitat de públic que ha vengut més de 5 vegades en el teatre principal durant la temporada passada és molt elevat. I, per tant, tota aquesta gent pensant que és susceptible de poder comprar un abonament i que les entrades li surtin amb un 40% de descompte. En l'òpera mantenim els bancos descomptes de 20% a partir de 2 espectacles d'òpera. D'acord? Vull dir que intentem això, ajustar preus i facilitar la compra d'abonaments. Que a més, en els abonaments, tots els abonats tenen de regal l'abonament anual a principal de carta, d'acord? Per poder veure, visionar posteriorment les produccions i coproduccions del principal. Vull anomenar també les col·laboracions que fem, perquè en el teatre principal no només hi ha programació i producció, sinó que també col·laboram, intentam servir de suport d'altres iniciatives que existeixen, en molts casos organitzades per iniciativa privada, i que volem acollir dins del teatre també, de vegades fent la inauguració, o fent la clausura, o acollint un concert, serien totes aquestes. Hi haurà Fira B també passarà en el teatre principal, encara no comentam els títols perquè se donaran a conèixer més endavant, però hi haurà 2 espectacles de Fira B, més tanatologia com a inauguració de Fira B, que és, en aquest cas és producció pròpia de la sala principal. Col·laborar amb el Festival Evolution, el Festival de Cinema de Muntanya, amb projeccions de l'Arxiu d'Imatge i So del Consell, els Premis Enderroc també se faran en el teatre principal, el Festival de Poesia de la Mediterrània, els Premis Mallorca, com és habitual, també se faran aquí. També enguany acollirem els Premis de l'Òpera d'Espanya, els Premis de l'Associació Òpera 21, que per nosaltres és un esdeveniment molt important, que l'Associació Òpera 21 hagi triat el Principal de Palma per acollir els premis. També, com és habitual, col·laborarem amb Palma Dansa i en el Festival de Dresetes i en el final de cursos de CESADIP. I això és tot. Això... obrim una mica de llum de sala, perquè ara el que m'agradaria és que poguéssim fer preguntes als artistes que teniu aquí, o si hi ha dubtes o aclariments o qualsevol cosa. I després, abans no se m'oblidi, no ho dic això perquè feu bien les preguntes, però vos vull avisar que després tenim un piscolabis aquí de fora per menjar qualque cosa i veure qualque cosa. Allà, sí, ningú... Sí. Les òperes només es ponen con audiodescripción para nosotros? Ho estàvem intentant, sí. És una de les coses que no hem anunciat títols concrets ni dates concretes, però sí que això és una cosa que vam començar la temporada passada. La temporada passada ja va ser la primera que vam fer alguns espectacles amb audiodescripció i vam intentar que tot allò que poguéssim fer en subtítols també fer en subtítols. Ara, a poc, clar, anem avançant amb això. A més, estem integrant la feina de manera que els mateixos subtítols que utilitzem per streaming, perquè les obres en streaming, com que un dels objectius és que se puguin veure fora del territori lingüístic i les subtitulam i traduïm, i doncs intentant que aquests subtítols també m'ho serveixin per fer més funcions en subtítols o en audiodescripció. També tindrem una cabina apropiada per audiodescripció que se començarà a reformar durant aquest estiu, o sigui que sí, anem avançant, com ha començat la vicepresidenta, amb mesures d'inclusió tant com puguem. Igual que també pot ser notat que cap a final d'aquesta temporada vàrem instal·lar ja la senyalèctica en braille en les butaques de la platea. Més preguntes? De Clàudio no demana res. Molt bé, idò, moltíssimes gràcies per seguir i anem a fer una copa plegats.